Sí. Com sabeu, aquesta amnistia que hem comentat abans ha despertat sarpullidos en Madrid. I això ha fet que una corria de gent hagi sortit a prendre els carrers, concretament a Ferraz, davant del seu del PSOE, on porten una setmana manifestant-se tot tipus de gent. Jo no diré que la gent que es manifesta sí. és imbècil, ni coses aquestes, ni tots són sí. friquis, però és cert que, clar, tu vols seguir la manifestació perquè t'interessa, perquè t'interessa saber el món on te vius, i tota la gent que ensenyen les càmeres resulta que són gent molt rara. Sí. Molt, molt rara. Que els van a buscar ells, i els canals que emeten això són OK Diario, aquell, el subnormal aquell de... El Rojo Vivo, no, el Alerta Roja o alguna cosa així. En Ferreres? No, és, no aquell, el canal, aquell que li van pillar una senyora sense prova a casa seva. Estado d'alarma o alguna cosa així, bueno, el senyor aquell que es fatxa. Però sort, van a buscar, dius, tio, pacta les entrevistes, no agafis el primer tio que agafis allà que no sap ni parlar. Avui veia, que això Twitter és la mina, que entrevisten a un noi. ¿Y por qué estás aquí? Yo estoy aquí porque estoy en contra de... Ay, ¿cómo se dice? Eso. Sí, hombre, eso de los catalanes, del 11 de septiembre. No, 11 de octubre. Eso de que bueno, que Puigdemont es un cabrón. Pero es que no sap què estàs fent aquí. O sigui, clar, més a buscar pacta-ho, o gent amb bandera. Ara mateix ho estic mirant, eh? Estic a YouTube, en el canal d'Hockey Diario. Mira, que hi ha gent amb banderes de banderes carlistes i gent amb banderes amb el pollo. Dius, tio, perquè això les limita qualsevol cosa. Clar, i tant espanyols que són, amb cartell de Felpudo Sexto. Sí, és que també la manera que tenen d'insultar em sembla bastant vergonyosa. Aquí tenim un problema. Ja. Després, a mi també em sobta que, tot i odiar els catalans, estan agafant totes les coses típiques de lo pitjor de les manifestacions sí. que van tenir a Catalunya. Sí. Però en versió fatxa. O sigui, lo nostre ja feia pena, pues que ho han fet en versió fatxa. Venien les tietes i amb els nets i amb els nebots punquis, però aquí tenim fatxes. Sí, que aquí també tenen tietes, el que passa és que la tieta va a la plaça de Sant Jaume i crida... Hòstia, sí. Allà no, allà eren tietes educades. Sí. Però deien, no teniu vergonya, no teniu vergonya. Tenim el mateix, o sigui, tenim un tio que fa vaga de fam, que aguanta un dia. Bueno, després bueno, que vol acampar davant del Parlament. Ai, sí. Ara el de Vox aquell que fa una crida de Europa ens mira que ens estan trepitjant els drets. És que repeteixen el mateix, però en versió fatxa. I és com, no, tio, o sigui, ja sabeu com es fan les coses malament que no porten enlloc. No ho imiteu, sisplau, que no vull que guanyi els fatxes, però és, jo què sé, una mica raciocini. Clar, i el problema que tenim és el mateix problema que tenim nosaltres amb els Mossos. Ells van allà, els policies, i els diuen, però per què no atacar, i que som de los vuestros? I aquí a Urquinaona ha passat el mateix. Venien els Mossos, a dir, a veure, foteu el camp d'aquí, oh, però per què ens pagueu, si esteu del nostre costat? No, gent que està allà fent la seva feina. I per tant, si s'han de pagar, pagaran. Bueno, però és que les càrregues també van ser molt cutres de la policia. O sigui, aquí les càrregues van ser xules. Sí. I el cara a cara va ser xulo. Aquí era bueno, tot molt lamentable. Van ser xules perquè els tiraven pedra, xules. Van ser contundents perquè els tiraven roques, incendiaven contàries. Aquí, de moment, no. Per cert, ojo, en Francesc s'ha enviat una altra foto. A veure. Ojo amb els cotxes, d'aquesta família. Que ens estàvem encardant aquí de la casa. Ojo, Dintre del cotxe aquest i a casa meva. És un Hammer, allò? No, és un Jeep. Sí, sí, però marca Jeep, Jeep. No sé, Jeep. I l'altre és un Chrysler, suposo. No sé, cotxes americans d'aquests. Bueno, la cosa és que, no sé, molt cutre tot. Molt cutre i molt fatxa, molt fatxa. Però tu creus que porta enlloc alguna cosa d'aquestes que estan fent? No. I aquest ressentiment contra el rei, de cop i volta? A mi el que em fa gràcia és que van dient los catalans, si no que no ha hagut a Espanya iros. Ja, si és aquesta la idea. Si aquesta la idea. Però es cauen en contradiccions. Aquí, com a mínim, no queia amb la contradicció. No? Dèiem, sí, bueno, sí. El discurs era un, aquí el discurs no el tenen clar. O sea, sois españoles, pero si no te gusta España, iros. No sé, a mi molt això que cremin les naus, perquè ara Feijó és un maricón perquè no planta cara. El rei és un maricón perquè no planta cara. Tots. Tots són maricons perquè no planten cara. I a més, els insults és això, maricón. Maricón.
Per el culo, o sigui, maricón com insult, lesbiana com insult, que li deien això, no? Que jo l'he més rara, eres bollera. I el Marlaska també, el maricón este. Bueno, sí, que ho és, però... No sí, sé. Porque ¿cómo puede ser un ministro de la policía maricón? Ah, no, però, ¿qué tiene que ver? Es que, això, ¿quin argument és aquest? La cobertura de Iker Jiménez, jo vaig passar pel xat privat que tenim amb sí. aquest senyor i amb el Cesolis, i sí. jo ho vaig dir que era el millor que he vist en molt de temps, la cobertura aquella. Sí, em va semblar, o sigui... No va baixar la vorera, no? Què vols dir, no va baixar la vorera? Perquè a Cuéntame hi ha una escena... Ah. Que hi ha una manifestació, hi ha Mor Franco i tal, hi ha una manifestació per l'amnistia i tal, i en teoria els pare Cuéntame, no volen anar a la manifestació i no volen que els seus fills vagin, però al final acaben anant-hi. I la manifestació, ells estan a sobre de la vorera mirant com passa el seu fill, passa el seu altre fill, i diu, venga Antonio, vamos a hacerlo. I fan el pas de baixar de la vorera a la carretera, que vol dir que s'uneixen a la manifestació. Per tant, l'Iker on estava? A la vorera o a la carretera? Primer estava en un portal i després va trepitjar carrer. Ah, amigos, no? No, va ser molt bo perquè la dona ho cobria és a casa, passava les connexions a ell, ell anava acompanyat d'un policia que li anava explicant, i que era, ahora verás que van a hacer una carga lateral de dicha. Ah, un policia fora de servei. Sí, home, seria boníssim anar amb un policia de servei. No, va ser molt xulo. Si anava fent de cunyau. Sí, perquè a sobre es notava que el tio mai havia anat a una manifestació, perquè era com... És com si portes la teva iaia a una manifestació, jo què sé, a un concert de Hard Rock, saps? I la teva iaia... És com portar una iaia a Tomorrowland. Però sí, era el mateix. Era com... Però a mi em va semblar genial. Ja que parlem de coses horroroses, busco testimonis d'algú que hagi anat a Horrorland. A Horrorland o a Tomorrowland? Horrorland. Tomorrowland es veu que ve a Barcelona. Ja, però no és el mateix, eh? No ho sentia. Bueno, és que no hauria de ser res, és una puta basura. A mi m'ho mola, tio. Que va, tio, és postureo. No, però tu vas sentir a l'Ibai que el van convidar. I que em va avorrir. No, perquè tu si vas de convidat, t'ho paguen tot, paguen el bitllet, l'hotel i tal, i tens com una cabina VIP, que és com un balcó, que segueixes tot, però hi ha menjar, safates... Ah, llavors jo sí que hi vaig. Clar! Penseu que es liarà durant la investidura? No. Jo crec que no acabarà passant res. És que, ojalà, que passés alguna cosa, eh? Que rebentés Espanya per culpa de Madrid seria impressionant. Sí. Però... Hi ha un tio que porta l'escut de Capitán Amèrica, fa dies que està allà, eh? O hi ha tios amb escuts de Capitán Amèrica. I sempre a primera fila.